Soc la Gina i m'agrada explorar el meu entorn i descobrir experiències noves. En els meus viatges m'he topat amb llocs i persones increïbles, però sobretot he descobert una font inesgotable de tendència, emoció i cultura: l'artesania. El meu secret és buscar ben a la vora. No cal anar a l'altra punta del món per trobar qualitat i disseny. Si m'acompanyeu, us desvetllaré tots els tresors que he descobert en les meves rutes artesanes de Catalunya. Comencem! Avui gaudirem de la Costa Daurada i recorrerem part de la ruta del Cister, tot seguint el rastre de l'artesania de disciplines tan diverses com l'esmalt, l'alabastre o el vidre. Per començar la ruta d'avui, la Costa Daurada ens acull en tota la seva esplendor. Sorra blanca, mar calmada i sol radiant. Som a Salou i us recomano un passeig pel camí de ronda al seu pas per la població. A poca distància de la platja hi trobem la Torre Vella de Salou, una torre de guaita magnífica que es va aixecar fa segles per protegir-se dels atacs dels pirates i que avui en dia protegeix un tresor. Us presento el Museu de l'Esmalt Contemporani de Salou, un museu pioner que va servir com a model d'altres museus creats posteriorment. Va néixer de les biennals d'exposicions d'esmalt que es celebraven a Salou des del 1985 i acull peces locals i internacionals. Dins d'aquest espai hi trobareu el bo i el millor de l'esmalt contemporani. Peces actuals que demostren el bon ofici i la creativitat dels artesans de l'esmalt. Aneu-lo a veure, perquè segur que no us deixa indiferents. Abans de marxar de Salou, hem de treure-li tot el profit a aquesta fantàstica platja. Tant si veniu sols com en família, hi ha una activitat per a vosaltres. Deixem enrere el mar i seguim el nostre recorregut, que avui coincideix en part amb la ruta del Cister, que uneix els 3 monestirs cistercencs catalans. Podeu començar visitant el monestir de les Santes Creus, una de les joies de l'art medieval català. Però continuem fins a Sarral, per descobrir una artesania preciosa, el treball de l'alabastre, una pedra portentosa. És bonica, translúcida i molt més fàcil de moldejar que el marbre. Tenim una cita amb el Xavier Sanauja, tercera generació artesana de l'alabastre. És una pedra és semblant al marbre, però més tou. I doncs l'alabastre ve a ser un guix, és una pedra, és un guixot més fort, doncs, no? I de la manera de treballar és molt semblant a la fusta. Es fan servir pràcticament les mateixes eines. L'alabastre, fa més de 100 anys, es va començar traient des d'aquí Sarral. I com que la pedra d'aquí Sarral era més marrón i també n'hi havia de blanca, però potser costava més de treure, i a l'Aragó era més blanca, doncs avui dia es compra més la pedra de l'Aragó i aquí la treballem. O sigui, a l'Aragó és on tenen la part de la cantera i aquí és on treballem la pedra. Nosaltres treballem més per pedidos que hi ha, o sigui, per clients que ja tenen els seus dissenys. Ens porten el disseny i fem aquest disseny. Normalment són llums de paret que van amb metall, amb fusta, i és un complement d'altres coses, perquè és el que li dona més diferència a qualsevol pedra que puguis fer, que pugui fer una figura o qualsevol forma. L'alabastre, al tindre la il·luminació, és el que li dona vida. Seguim la ruta del Cister fins a Montblanc, capital de la Conca de Barberà i conjunt monumental i artístic carregat de joies medievals. Passejar pels carrers de Montblanc és retrocedir al segle XIV. Durant la festa major s'hi celebra Terrània, la Fira Internacional de la Ceràmica de Montblanc, que aprofita un magnífic escenari històric, com és el Convent de Sant Francesc, per acollir les millors exposicions i demostracions d'artesans i artesanes ceramistes internacionals. També podreu gaudir d'espectacles i tallers per a tota la família. Però si avui us he portat fins a Montblanc és perquè en aquesta vila hi trobareu un museu relacionat amb l'artesania únic en la seva espècie. El Museu del Pessebre de Catalunya. Al nostre país, la tradició pessebrista és llarga i potent, i a Montblanc hi trobareu 3 plantes de diorames, figures i pessebres. Us ben asseguro que aquest museu és una passada. Tot l'edifici es concep com un gran pessebre en què els visitants actuen com a figuretes.
A la visita podreu gaudir de més de 250 diorames amb 2.500 figuretes, totes arribades d'associacions de pessebristes d'arreu de Catalunya. Hi ha molta feina artesana darrere de cadascuna d'aquestes obres que veieu. Enfilem l'últim tram de la ruta apropant-nos al monestir de Poblet, el més gran dels monestirs de la ruta del Císter i l'únic que encara hi té una comunitat de monjos resident. Ben a la vora també hi teniu el monestir de Vallbona de les Monges, que també mereix una visita. No ens hem de bellugar gaire per arribar fins a Vimbodí i Poblet, un altre poblet encantador amb regust medieval i carrerons estrets. Carrerons molt estrets. A Vimbodí hi trobareu el carrer de les Abraçades, que es diu així perquè si dues persones s'hi creuen, només podran passar si s'abracen. Vimbodí és un poble vinculat al vidre des de fa anys i panys. Al Museu del Vidre s'hi pot llegir el passat pròsper del poble, quan les fàbriques de vidre produïen a tota màquina. A Vimbodí s'hi feien tota mena d'objectes de vidre d'altíssima qualitat. Algunes d'elles molt típiques d'aquí, com l'almorratge, el matrimoni o els porrons. Totes les peces que s'exposen són realitzades a Vimbodí i cedides pels veïns. Al museu també s'hi realitzen demostracions per poder gaudir de l'artesania del vidre en directe. No us ho podeu perdre. Contemplar com es fa el vidre és un autèntic plaer. Us presento el Rafa, el mestre artesà vidrier que ens acompanya avui. Pues el vidre aquí a Vimbodí és vidre de tradició. Fa molts anys van haver fàbriques, hi ha vidriers importants aquí que sabien fer molt bé peces de vidre, i el vidre tradicional que es feia eren porrons, peixos bufats, centres de taula, i això és un poc el que s'intenta fer ara, perquè ja no queda res perquè no es perdi la tradició, i anar renovant també un poc i fer peces també diferents de les que es feien. La tradició, però sempre renovant. El vidre bufat que es fa aquí és com es feia ja fa molts anys, que es feia sense motllo. El motllo el que el dona és que totes les peces siguin idèntiques, i no es busca això, es busca que cada peça tinga la seva vida i que siga diferent a les demés, entonces és més exclusiva. Que volgueren fer-les totes igual seria impossible sense motllo. Soc vidrier, però per mi és l'artesania més complicada que n'hi ha, perquè no es pot tocar amb les mans, és tot en ferros, en pinces, mentalment és que pensar a quina temperatura està la peça per poder fer el que vas a fer. No n'hi ha forma de veure quina temperatura està, això és tot mental i el temps que has passat fent la peça. La gent el que pensa és que el vidre és algo tan comú i tan quotidià a una casa i a tots els llocs, que n'hi ha gots, que n'hi ha botelles, que n'hi ha vidres a les finestres, que és una cosa més. I la gent quan veu com es fa artesanalment impacta molt. Amb tot això que sentim, no us sorprendrà gens saber que a Vimbodí s'hi celebra una de les fires del vidre més importants del país. El Rafa ens explica tot el que hi podeu trobar. La Fira del Vitrum és una fira enfocada al vidre. Ve molta gent, venen bufadors d'altres províncies, es fiquen forns per tot el poble, forns petitets, per a fer demostracions a diversos punts del poble, i aquest del taller del museu també. Amb l'artesania del vidre acabem la ruta d'avui. Ens retrobem a la propera Ruta Artesana per Catalunya.